d'investigació del passat i desprenent del nostre poble. Apadrinem és un treball d'investigació que mira d'explicar el que significa el poble de Mont-roig del Camp i l'ermita de la Mare de Déu de la Roca pels seus habitants més petits. Apadrinem és un treball d'investigació sobre una de les seves icones més representatives, l'ermita Mare de Déu de la Roca, un santuari que corona una peculiar muntanya roja. Apadrinem és un treball d'investigació compartit per tota la comunitat educativa, que no seria possible sense la complicitat i el compromís de tots. El documental que us presentem pretén explicar tot això, explicar-ho amb la veu dels seus protagonistes i consta de 3 parts. Passat. Un passat per entendre. Present. Un present per estimar. Futur. I un futur per conservar. Mont-roig del Camp és un municipi de la comarca del Baix Camp, situat entre la serra de Colldejou i la mar Mediterrània. Està format per 2 nuclis de població. El municipi apareix esmentat als llibres d'història per primer cop el 23 de gener de 1118. La vila de Mont-roig té uns 900 anys d'història. Una història que podem respirar pels carrers i edificis del nucli antic. Un passat que ens el recorden els monuments que dibuixen la muralla, les antigues portes del poble, l'antic campanar o l'església vella. De l'antiga muralla de Mont-roig en queda ben poca. Si mireu bé, en trobareu a la Murada, a la plaça Joan Miró, al carrer Mare de Déu de la Roca. El portal de Vall és al carrer Major. Té un escut molt antic. El portal de la Canal és una porta de la muralla i té una torre molt bonica al seu costat. L'església vella és una construcció renaixentista que va aprofitar la torre de defensa del portal de Vall per a fer-hi el campanar. Actualment és un centre cultural. L'església de Sant Miquel Arcàngel es va construir damunt de l'antic castell que hi havia al segle XII. Per a construir-la es va haver d'enderrocar 24 cases. La primera missa es va celebrar l'any 1946. És tan gran que es coneix com a la Catedral del Baix Camp. Agustí Cerdà antigament fou l'escola del poble. Avui dia encara en trobem algunes restes a la façana. Posteriorment es va convertir en la Casa de la Vila. En l'actualitat és un equipament cultural on s'hi realitzen diverses activitats. A la planta baixa hi ha la Biblioteca Joan Miró i la sala de plens i l'Escola Municipal de Música. La presó està situada al començament del carrer de la Pica.
És un habitacle petit, amb finestra, amb reixa i una porta de fusta amb una arcada de pedra vermella. L'edifici superior, que es va enderrocar, va ser durant molts anys l'escola i per això la font de l'edifici es coneix com la Font de l'Estudi. Els rentadors es troben a les afores del nucli històric, perquè es van construir aprofitant el cabal d'aigua d'una de les mines que portava l'aigua al poble. L'ús dels rentadors va començar a decaure a partir de l'any 1962 per l'arribada de l'aigua corrent a les cases. Al terme de Mont-roig hi ha 141 barraques catalogades i aquesta al meu darrere és la barraca de les Atzabares. Mont-roig del Camp és l'únic municipi del Principat que té 5 barraques de pedra seca, que són bé cultural d'interès nacional. La UNESCO les ha declarat Patrimoni de la Humanitat. Un passat ple d'històries i llegendes que ens parlen de la Verge de la Roca, de les seves joies, de l'entorn de l'ermita, de pirates. Llegendes que s'han explicat de pares a fills durant generacions i que perduren encara avui. Tenim constàncies de 5 llegendes. Segons la cultura popular de Mont-roig del Camp, aquestes són: relliscada del rei Moro. El rei Moro va venir i el poble de Mont-roig va fer patir, però gràcies a la nostra Verge, una bona llegenda vam aconseguir. La pedra dels àngels. El pastor Casimiro encara descansa sota la gran pedra del camí de l'ermita, i si vols escoltar el cant dels àngels, et faran xocar el cap contra la gran pedra del camí. La Pitota. El mas del Sunto és un mas on la Pitota, una dona amiga d'herbes remeieres i encanteris, s'hi reunia amb les seves amigues cada dijous. Un geperut encuriosit va treure el nas i la gepa. Ja no hi és pas. Avui en dia, si t'hi acostes, podràs sentir la canalla cantar. Al mas de la Pitota hi havia un moixonot. La trobada de la Mare de Déu. La Verge volia estar sempre al mateix lloc i per molt que la traslladessin, ella sempre tornava on la trobaven. Per aquest motiu li van construir una ermita on des d'allà protegia tots els habitants de la vila de Mont-roig. Sant Ramon de Penyafort. Uns mariners, salvats d'una tempesta, van trobar la talla de Sant Ramon a la costa. Avui en dia es conserven encara moltes tradicions, molts costums i festes que van tenir els seus orígens en temps passat i que és important que els coneguem, els conservem i ens els fem nostres per mantenir vives aquestes tradicions. A 294 metres d'altitud i damunt d'una roca de pedra sorrenca, molt gastalla i de color vermellós, a ponent del nucli de Mont-roig, s'alcen les ermites de la Mare de Déu de la Roca i de Sant Ramon. El santuari marià de la Mare de Déu de la Roca, ermita ja esmentada en un testament de 1230, és una petita capella d'una sola nau, feta amb carreus i en part està excavada a la roca, amb capelles laterals. Als peus del santuari s'aixeca un petit campanar cec. La capella presenta un cor alt i cambril a la capçalera, amb una imatge de la Verge amb el nen de fusta ennegrida, de característiques del segle XVIII, i que la tradició diu que la imatge original, destruïda el 1936, havia estat trobada per un pastor sota una palmera. Al davant del santuari hi ha una petita plaça porticada. Al pòrtic de la placeta hi ha una llosa amb una inscripció del 1591. Per un passadís que passa pel fossar de les Monges, es puja cap a la petita capella de Sant Ramon de Penyafort, per uns graons tallats a la mateixa roca. És rectangular, sense decoració, situada al cim d'una roca molt erosionada amb la base, com si volgués desafiar les lleis de la gravetat. La capella de Sant Ramon ocupa el lloc
que en origen ocupava el castell. És d'aparença cúbica i emblanquinada, per servir de guia als mariners. Cada 8 de setembre, dia de la Mare de Déu de la Roca, l'ermita es vesteix de gala, perquè tots els montrotgencs pugen a venerar-la, a fer-li un petó, a posar un ciri, a menjar xocolata i coca, a ballar sardanes i a ballar el tradicional ball de coques. La primera referència coneguda del ball de coques de Mont-roig és la que apareix al diari de Reus el 8 de setembre de 1816, durant la festa del trasllat de la Mare de Déu de la Roca al seu santuari. El ball de coques és una jota, un ball tradicional que els habitants de Mont-roig van recuperar el 8 de setembre de 1992. Cada 4 anys, la Mare de Déu baixa al poble i es fa una novena. Baixa en processó a coll des de dalt del santuari i arriba a l'era del carrer damunt on tot el poble la rep emocionat. Llavors es porta en processó a coll pels carrers engalanats amb catifes de safetans, fins a arribar a l'església de Sant Miquel Arcàngel, on hi estarà 9 dies. El dia 8 de setembre tornarà dalt de l'ermita pujant pel camí vell a coll de tots els montrogencs i montrogenques que tant l'estimem. Els nostres avis van començar a decorar els carrers amb catifes de safetans, flors, massos, als balcons, i ara nosaltres ho tornem a fer.
Catalunya, els gots han estat una manera concreta d'adreçar-se a Déu. Aquests cants religiosos de lloança i petició s'adrecen a Déu per mitjà normalment d'alguna mediació mariana. En el cas de Mont-roig, la Mare de Déu de la Roca té uns gots força antics. Mont-roig és un poble pagès, un poble rodejat de cultius d'oliveres, garrofers i també verdures i hortalisses. Però degut a la seva situació, tant a prop de la muntanya com de la platja, fa que sigui un poble turístic, un poble que té moltes coses per oferir als seus visitants, moltes i variades activitats per fer, llocs molt bonics per visitar i fantàstics paisatges per admirar. El terme de Mont-roig és un terme molt gran, amb unes característiques singulars que el fa molt atractiu. Té mar i muntanya. Hi ha desenes de rutes a peu, rutes en bicicleta i també rutes d'escalada que, si les fem, ens ajudaran a descobrir racons preciosos del poble i del seu entorn. La muntanya de l'Areny es troba a cavall dels termes de Vilanova d'Escornalbou i de Mont-roig del Camp. Està formada pels grans rogencs de Buntsandstein i la seva naturalesa silícica fa que s'hi desenvolupi una vegetació lligada a substrats arenosos i de terrenys àcids. L'arena formada per l'erosió s'aprofitava per a l'obtenció de vidre. Els abrics que formen les parets rogenques a manera d'altars van ser refugis d'assentaments humans prehistoris. A l'Areny podem dur a terme diferents rutes a peu que ens portaran a llocs tan encantadors com les escales del Diable o el Camí dels Carlins. Molt bé, Arnau. Molt bé, Joel. Molt bé, Enric. El centre BTT ens descobreix la singularitat del nostre entorn sobre rodes. Compta amb un total de 137 quilòmetres repartits en 10 rutes senyalitzades segons el seu grau de dificultat. Les rutes parteixen de Mont-roig del Camp i són rutes pensades per als practicants de la bicicleta tot terreny, mountain bike. Vinga, Joana! Va bé? Sí. Molt bé, Joana, ho has fet superbé. Can Pere Botero és un petit sector d'escalada esportiva, situat just davant de l'ermita Mare de Déu de la Roca de Mont-roig del Camp. Aquí, l'escalada és especial, ja que es desenvolupa sobre arenisca, més bé terrosa, encara que prou compacta com per escalar amb confiança i seguretat. La via més difícil del sector és Sala de la Cruz, que és de 6A més. Conèixer el poble on vius, el poble on fas vida, fa que te l'estimis. Quan estimes una cosa, la protegeixes i en tens cura. Només coneixent el nostre passat, revivint el present i mirant sempre cap al futur, serem mereixedors de tot allò que ens envolta i del que ens fa diferents.